El Col·legi Beata Sor Francina Siré ha celebrat els 50 anys de vida amb un senzill però molt emotiu acte celebrat a la plaça 1 de maig. Hem acertat a venir aquí a fer aquesta sembra d'usines, a fer aquesta commemoració d'aquesta usina que sembraran els propis alumnes, que quedarà com a memòria de la bona predisposició que té el poble inca cap a aquest centre educatiu i sobretot de l'estimació que té tota la societat en general. Penseu que aquí ens trobam avui amb pares, alumnes, exalumnes, professors, exprofessors, gent que durant la seva vida ha tingut una relació intensa amb el col·legi i que avui s'ha volgut sumar en aquesta festa. L'acte ha comptat amb la participació de la directora del centre, Sor Francisca Baquer, i de la coordinadora de les escoles gestionades per les Germanes de la Caritat, Sor Margalida Mollà. Això suposa el reconeixement de la feina feta al llarg de 50 anys, d'un poc més de 50 anys, que les monges vengueren aquí a la barriada de Crerei quan era pràcticament un camp, no hi havia res, i muntaren una escoleta i començaren a ensenyar a llegir i escriure. I ja després d'això ja va arrencar tot el que és l'escola. I per tant, és que el poble ens ho reconegui, ens deixa molt satisfets. S'ha descobert una placa commemorativa per l'ocasió i a continuació s'ha fet una berenada i una sembra d'alzines a la plaça, a càrrec dels mateixos alumnes.